tarda. Jo començaré també, com no podia ser d'altra manera, agraint el premi, el reconeixement en aquesta proposta que nosaltres fem. És una proposta que parteix del grup Algos. El grup Algos és un grup que ens dediquem a l'estudi del dolor, fonamentalment perquè el que ens motiva, el que ens interessa, el que ens preocupa, és intentar ajudar a la gent que pateix dolor i de forma molt particular a la població infantojuvenil, que això és el que normalment ens dediquem. I l'agraïment va precisament perquè, m'ho he de dir, segur, ho he de dir que és satisfactori que un la feina que fa li reconeguin, i jo em prenc aquest premi com un reconeixement a la feina que fem els membres d'aquest grup, que és un grup molt petitet, de gent molt jove, després us els presentaré. Però també, i potser sobretot, perquè aquest premi, aquest moment que tinc jo ara per compartir amb tots vosaltres la feina que fem, ens permet posar damunt de la taula un problema gruixut, insisteixo, gruixut, perquè ho és, que és el tractament, l'atenció als nens i a les nenes, als joves, que pateixen greument aquest problema, el dolor crònic, i el de les seves famílies, perquè jo no sé vosaltres, jo tinc dos fills, i crec que com a pare no hi ha res pitjor, cap situació pitjor, que veure el teu fill patir i no saber i no poder fer res per ajudar-lo. Jo m'hi he trobat en aquesta situació i segurament, entre altres coses, aquest va ser el motiu pel qual vam començar a engegar, he de parlar en plural, aquesta iniciativa que ja porta uns quants anys a la Rovira i Virgili i que afortunadament a través d'aquesta feina de gent molt jove, insisteixo, ens està posant en l'òrbita, ens està situant dins del mapa del que és l'atenció a les famílies. En essència, aquí del que es tracta és d'intentar, de desenvolupar, de posar en pràctica, d'avaluar l'eficàcia d'un programa de tractament interdisciplinari que s'administraria a l'àmbit de la sanitat pública per millorar la qualitat de vida d'aquests nens, d'aquests joves i de les seves famílies. Per contextualitzar una miqueta, aprofitant que tinc aquest moment, per contextualitzar una miqueta el programa del que estem parlant, voldria compartir amb vosaltres una dada, un fet que a mi em va frapar molt considerablement, i és constatar, com vaig constatar, que els nens, fins es fa relativament molt poc temps, estem parlant de la meitat dels anys 80, els nens es considerava que no podien experimentar dolor. Que no podien experimentar dolor. Tant és així que en molts dels hospitals del món es feien intervencions quirúrgiques en nens menors de 2 anys sense cap tipus d'anestèsia. Doncs així és com se'm va quedar a mi la boca, aquest O, quan jo me'n vaig assabentar. O sigui que, i això no fa tant de temps. Per tant, estem venint d'aquesta situació i ara ens trobem en una situació molt millor, sense cap mena de dubte, però no és la situació ideal, en absolut. I de fet, aquesta falta de recursos, aquesta situació no ideal, és la que a nosaltres ens mou, és la que a nosaltres ens fa, ens motiva a presentar aquesta proposta que ara vull compartir aquí amb vosaltres, que ara estic compartint aquí amb vosaltres. El 37% de la població infantojuvenil, nens i nenes entre 8 i 16 anys, tenen problemes crònics de dolor. Aquestes són dades no de qualsevol lloc, sinó del Camp de Tarragona. Estudi publicat no fa massa anys per nosaltres, però aquestes xifres no són molt diferents del que passa a nivell internacional. Al voltant del 30%, tots els estudis que s'han publicat a nivell internacional indiquen que el 30% de la població infantojuvenil té problemes crònics de dolor. I aquesta és una dada molt considerable. Ara estàvem sentint que el 10% de la població té problemes de diabetis i ho considera un problema gruixut. Què passa amb el dolor crònic infantil? Doncs que en general es menysté. Es menysté per la gent que no en sabem prou, però fins i tot es menysté pels especialistes en dolor. Els meus companys de la Societat Espanyola de Dolor o els meus companys de la Societat Catalana de Dolor, quan parlen de dolor infantil, tendeixen a arrufar el nas. Per tant, poder ara compartir amb vosaltres aquesta experiència també és rellevant. Sent això un problema, sent que és un problema molt extens, que la prevalència és molt alta, el pitjor de tot plegat és que, sabent el que podem fer, sabent quin és el tractament que podríem administrar per millorar la qualitat de vida d'aquesta gent, d'aquestes famílies, no ho estem fent. Per molts motius, però no ho estem fent. A Catalunya no hi ha cap programa
no hi ha cap programa que doni resposta a les necessitats d'aquesta població. Però no, això passa a Catalunya, però passa a Espanya i en molts altres països europeus. No hi ha programes de tractament específics, especialitzats per atendre aquesta població. I és hora que les coses comencin a canviar una miqueta. Als nostres hospitals universitaris això no passa, hem d'intentar resoldre que això canviï. Si és veritat que tenim un programa de recerca des de fa algun temps, que va començar amb un programa amb la Fundació del Marató de TV3, que aquell any, en aquell moment va otorgar un projecte, va finançar un projecte i així vam començar. Bé, doncs ara volem continuar, volem extendre aquesta acció, volem que el programa sigui en veritat interdisciplinari. Jo no em vull extendre massa més amb això, però l'impacte que nosaltres entenem que tindrà és molt considerable a molts nivells, per moltes persones i segur, creiem, continuat en el temps. Això és un programa que s'alinea amb totes les propostes que hi ha a nivell sanitari, tant del PERIS de Catalunya com de l'Estat, com a nivell internacional, a nivell europeu, sense cap mena de dubte, els Estats Units de forma molt particular estan engegant iniciatives que tenen que veure amb tot això i que nosaltres ens ho estem mirant doncs, amb una certa enveja i que esperem poder traslladar d'alguna forma aquí. Bé, vull insistir, moltes gràcies pel reconeixement, voldria recordar les persones que formen part d'aquest grup, ja ho deia, gent molt jove, la Lorena, el Pere, l'Ester, la Caterina, el Rubén, l'Eli, el Roman, l'Ester i recentment les noves incorporacions, la Mariana i el Josef. Moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra contribució i per la vostra empenta.